La boira matinera no ha espantat ni grans ni petits. Fidels a la tradició han pujat a l'ermita de Sant Hilari de Cardedeu, en el que és el primer aplec de l'any. Jo quasi ben bé 25 anys, des de que visc a Cardedeu. I sempre puja a peu? Sempre, encara que plogui, nevi... N'hi ha de molt matiners. He estat a les 7 del matí, fantàstic. Hi havia les fogueres i estava molt, molt animat. A les 7 no hi havia lloc per aparcar, pràcticament. Bueno, és el segon cop. Portem doncs, carn, begudes, a passar el dia. Venim del centre de, bueno, del centre de Pompeu Fabra, hem quedat i hem vingut aquí així fent una mica una marxa, anant disparant, despertant els veïns del poble perquè així sàpiguen que avui és Sant Hilari i l'hem d'homenatjar. I hem vingut aquí a esmorzar a Sant Hilari i, bueno, per fer caliu i fer poble. I és que cal ser molt previsor per agafar lloc, ja que l'esplanada s'omple ràpidament. Pues vam pujar ahir a la tarda, vam agafar el lloc, vam posar, agafar una mica de llenya, vam posar les taules i aquest dematí hem pujat a les 7 del dematí. He pujat caminant i m'agrada molt. No, i més avui amb aquesta boira que més aviat ha molestat, allò que sempre retén una mica, frena, però ara aquesta hora és quan puja gent, eh? I encara molts focs estan aquí, però s'hi afegeix molta gent que puja tard. Després de la missa comença el repartiment dels panets a la voluntat. L'organització n'ha preparat 3.000. És un dels rituals de la tradició. A cantar i a buscar el panet. Això és, bueno, nosaltres érem petitones que ja pujàvem amb els pares, eh, Susi? Sí, ja veníem cada any. El que abans ens quedàvem a dinar, ara ja no ens atrevim tant. Les sardanes tampoc hi poden faltar, i és que s'ha d'agafar gana mentre els focs es converteixen en brases per poder cuinar-hi el dinar. Cansalada, botifarra, pues tot fer una mica de xai, tot per fer la brasa, una miqueta de vi, i ja ho hi ha passat el dia aquí amb la família, les nenes, els pares, els avis i tothom. Aplec de germanor amb un so ambient característic, la campana de l'ermita, que no para de sonar en tot el dia.